fan coses xines. No xines. El room tour es súper mono y las vistas ya ni... I el lavabo també, moníssim. No sé si amb això se nota quin és l'estampat i dels colors que més m'agrada. I ja ho he col·locat tot. Quasi tot. Crec que m'aniré a fotre una dutxa perquè estic morta, la veritat. Avui descansar i no fer res. I demà ja a la muntanya. Ui. Quin muntanyot gegant. Que mono. Normalment tot això està ple de vaques, però com que hem vingut al setembre i no al juliol, doncs no n'hi ha cap. Està tot.
Eso. Ja hem arribat de caminar. M'he ficat còmoda. I ara me faré el dinar perquè tinc moltíssima gana. I ja. Ignoreu el desorden. Molt bo. Tenies temps de sobre. Què va? Crec que faré una mica de migdiada perquè he acabat de dinar i estic super tipa. Potser miraré una pel·li o alguna cosa. Són les 4 de la tarda. Però bueno, estic de vacances per alguna cosa. Épale. Hòstia, patillant. Claro, no sé. Cuando todo el mundo, cuando Bon dia. Crec que està bastant núvol i potser plou. Així que no sé què farem, però bueno. Tu no saps el que t'ha... Mai més. Són ja com les 3 de la tarda. És que hem arribat tardíssim. Bueno, ja heu vist que s'ha ficat a ploure d'una manera i tinc moltíssima gana, però és que tenia un fred que primer em volia dutxar. I ara a veure què em faig per dinar, ràpid. És que ens ha enxampat la pluja d'una forma que... El diluvi universal, de veritat. Ha sigut divertit, però el fred... El fred que hem passat... Passant entre vaques i cavalls i les vaques corrent perquè estava plovent. Tampoc se n'anaven perquè tampoc havia res per resguardar-se, però ha sigut graciós veure un munt de vaques corrent perquè estava plovent. Avui sí que estic cansada, de veritat. Els altres dies he dit, estic rebentada. No. Avui no em veieu. Literal. No crec que passi absolutament res per la tarda. I mira que dic, bueno, els altres dies no he fet res, avui sí. No, avui no. Avui definitivament no, a més que està plovent.
simpàtica llarga. I per sortir, per tirar cap amunt perquè em tapi totes les orelles i tot. I ho fa com cada bo, amb el cap voladíssim de l'ordinador. I arrecades aquí. I said spoon, but Petit haul de lo que he comprat avui a Sant Bertran de Comanches o algo així, no sé com es pronuncia. M'he comprat aquest rosari. No sóc cristiana, la veritat, ni de cap religió, però m'agraden molt els rosaris. Aquest clauer. I el que més ja són postals per mi i per amigues meves. Per mi m'he agafat aquesta. Aquesta és com una princesa i un cavaller. Aquesta dels Pirineus en general, que també n'he agafat dos més per amigues meves. Aquest altre per mi, com d'uns trolls amb una princesa. No sé per què m'ha recordat a una escena del Hobbit. Bueno, per les meves amigues, un altre com aquest i aquest que és com una fada enmig del bosc. És un poble al que sempre anem quan venim aquí, però crec que mai havia comprat coses. De moment, tot això és el que he comprat. Casa nostra, el que passa que a més de residus.
Pocas grasas. ¡Qué mona! Ja, dat is Fika. Les gotes d'aigua estan fent que segueixi la llum, que guai. Sento pantalons Ferrey cada setmana i encara el tinc llarg, o sigui, ignoreu que faig servir tisores de col·le. I si me lo massa curt, pues me lo massa curt. I ja està. És igual. M'aniré a després. Podria haver revisat ràpidament. Què us sembla el meu setup de micro? No he fet res avui. En plan, són com les 6 de la tarda i no m'he mogut de l'habitació pràcticament. M'he quedat sola aquest matí perquè no volia sortir i ara anirem a passeig a Vilella, però no he fet res. A més està plovent una altra vegada i trobo molt a falta al meu gat, a la Nina. Molt. Soc una persona que té bastant d'èczema, que és com la pell molt sensible, se't fiquen ronxes molt seques. I sempre se'm fica a la cara un munt. És vindre aquí i literalment la tinc millor que mai. És molt loco. M'he quedat a viure aquí, nice. A mi no me
Lo de que porti un septo amb punxes és loco. Lol. Actualització d'avui, són les 10 de la nit. No he gravat res. Només aquest matí, que m'ha anat a coll de beretger. Ja està. Sí, m'he quedat tota la tarda aquí. Sí. Què farem? No tenia ganes de sortir, la veritat. I demà és l'últim dia sense que estem aquí. Tampoc estic desaprofitant res, perquè és que m'ho estic passant bé, o sigui que d'això es tracta. Tampoc vull estar en plan pensant avui no he gravat res, tal, avui sento que no he fet res. Una altra cosa. Trobo falta el meu gat una altra vegada. I bueno, ja que estic aquí parlant, i no crec que gravi molt més perquè me queden 2 dies, un dia i mig, o menys. M'agradaria que fiqueu als comentaris, tipus, si canviareu alguna cosa, la forma de gravar, o l'àudio, no sé, qualsevol cosa. No sóc una experta per a nada, no sé editar, no sé fer res. M'agrada molt gravar, sempre m'ha agradat gravar i fer fotos. M'agradaria molt que escrivíssiu qualsevol cosa, ja sigui una crítica positiva, constructiva, o simplement dir que us ha agradat del vídeo, o no sé, qualsevol cosa. També inclús si teniu alguna pregunta de mi o algo, o tipo també podria fer un vídeo de preguntes i respostes si n'hi ha suficient. No crec, però bueno, estic agradada igualment dels que esteu mirant això. I ja està. De fet, tinc una llibreta en la que he apuntat un munt de temes per parlar, perquè m'encantaria fer un vídeo parlant de la vida. I ho volia fer aquí dalt, volia gravar-ho aquí, potser fer un vídeo separat. No sé si demà ho faré. Per últim volia dir que us ficaré aquí un vídeo de la meva gata perquè crec que és una contribució molt important a aquest vídeo. I ja està. Bona nit. Debes sacarle de aquí en serio. Adéu.
Els meus pares han pujat allà, però la veritat que a mi no me feia molta gràcia. Està molt lluny. Ah, ahí estan. LOL. El zoom. I estètic, la mateixa frase és crazy, bro.